Acción. Primeramente, Ya. hacer dos números en X. Per 1, per 4, aquí per 2, per 2. I dona 1 per 4, 4, aquí per 4. Aquest és equivalent. I debo fer aquest número. 2 per 6, bàsic per 4, per 6, que dona Que dona... 2 per 6, 12, i 4 per 3, 12. Aquest també és equivalent. I